Avui, a només 48 hores d'iniciar-se el nou curs escolar, es fa públic que el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ha dictat una sentència històrica que transforma el futur de l'educació secundària. Primer que tot, s'eliminen els àmbits de quart d'ESO, igual que ja va passar amb el batxillerat. Aquesta mesura és il·legal. Segona, s'anul·la l'assignatura de matemàtiques, tal com està plantejada, i s'obliga a ofertar la matèria dividida en dues modalitats, com és a tot l'Estat. I tercera mesura és que s'obliga al centre a oferir totes les optatives de quart de batxillerat i en concret és un paràgraf que s'elimina que no podrà quedar a discreció del centre, aduint arguments d'esforç o de tècnica o de dificultat organitzativa, la limitació d'aquestes assignatures. Això toca tot el currículum de quart d'ESO de 1.172 centres de Catalunya, en els que incloc centres de secundària públics i concertats. Per tant, crec que és evident l'impacte i l'abast del que aquí s'ha guanyat. Aquesta sentència reforça la figura del professor especialista i garanteix a l'alumnat català les mateixes oportunitats que a la resta de l'Estat. La sentència no deixa de ser com una segona part d'una primera que ja vam guanyar al febrer, on vam aconseguir eliminar els àmbits del batxillerat i altres mesures, la limitació de la nota del treball de recerca i l'obligatorietat d'oferir la segona llengua estrangera a segon debat. Això, insisteixo, va ser al febrer, contra el decret de batxillerat, i ara hem tingut la sentència contra el decret d'educació bàsica de l'any 23. Celebrem molt aquesta victòria, aquest triomf, perquè s'ha posat una mica de seny amb el que són una matèria que té uns resultats que cada dia ens posem les mans al cap per les diferents proves diagnòstiques, que si competències, que si PISA, que si TIMSS. Es fan plans de millora, es fan programa Florence, diferents programes per la millora de les matemàtiques i el més bàsic, creiem, que era dividir-les, doncs aquí no es feia i no enteníem el per què. Què tenien al cap tota aquesta gent quan van decidir aquesta mesura tan perjudicial? I ara, no vull personalitzar, però alguns fills dels que estem aquí, estem parlant de les famílies, estem parlant del futur del país. Aquesta resolució pot canviar la qualitat del nostre sistema educatiu. Ara falta saber si la Conselleria d'Educació farà els canvis necessaris.